la busques en la part inferior de l'ordinador a la dreta i és este núvol. Fas clic, obris i comences el procés. T'hauràs d'identificar amb la teua adreça de G-Cloud en este cas. Si tens el mètode de seguretat de verificació en 2 passos, t'arribarà el missatge al mòbil i una volta desbloquejat ja pots configurar l'aplicació. Així tenim les carpetes de l'ordinador que puc sincronitzar. En principi a mi no m'interessa sincronitzar-ne cap, només en sincronitzaré una que està en Google Drive, que és la que tinc ací, per tant, de moment aquestes les desmarque. Però si teniu intenció de seleccionar alguna carpeta concreta de l'ordinador, doncs podeu fer-ho des d'ací. I si en necessiteu una altra, que no aparega així per defecte, que apareixen sempre documents, fotos i ordinador, podeu fer clic en triar una carpeta i seleccionar la que voleu. Configureu així la pujada de fotos i vídeos. En G-Cloud, com que és il·limitat, podem fer-los en qualitat original. I podeu dir-li si voleu penjar en Google Fotos les fotos i els vídeos que tingueu en l'ordinador. Fem clic en el següent i vos indica amb quina carpeta necessiteu sincronitzar els arxius de Google Drive. En el meu cas, no està així Google Drive, sinó que li diré on estarà. I ja ho tenim. Fem clic en Iniciar i en la part inferior ens apareixerà este cartellet de confirmació que s'està configurant. I si vos fixeu, ara mateix està preparant tots els arxius que tinc per a sincronitzar-los.